Fa un temps, la Falla era com una gran casa amb les portes sempre obertes i el cor encès. Un lloc on totes i tots ens coneixíem pel nom, per la rialla i fins i tot pel silenci. Era una falla familiar, construïda amb més abraçades que actes oficials, on les nits s'omplien de verbenes improvisades i els sopars s'allargaven sense pressa, amb converses que saltaven d'un tema a un altre com si el temps no existira. Érem una pinya, un mateix batec que remava cap avant amb la confiança de qui se sent en el seu refugi, en la seva família escollida. Però el rellotge no s'atura i, quasi sense fer soroll, la falla va començar a créixer i amb el creixement la calidesa es va anar esquerdant. Allò que abans s'aclaria amb una conversa tranquil·la a la vora d'una casalla, ara va començar a pesar més el compte. Les opinions es multiplicaren, es formaren grups i silencis incòmodes i les mirades deixaren de coincidir. Avui, l'autòpsia del casal es revela una realitat freda. Ja no hi ha olor de pólvora, sinó de naftalina i de grups de WhatsApp silenciats. El cens diu que són molts, però el local té el ressò d'una catedral buida. La falla s'ha convertit en un tauler d'escasc on les peces miren de reull, separades per fronteres invisibles i més difícils de plantar que qualsevol monument de secció especial. Ara hi ha sectors i corrents, i una puntualitat britànica per a fugir a casa tot just acaba el protocol. La música sona, però ningú balla. Els fallers intenten reanimar un cor en parada cardíaca, mentre el desinterès és l'únic que s'apunta a totes les llistes. S'han convertit en un monument perfecte, fets de suro, buits per dins i esperant que el pes de la mateixa inèrcia ens faça caure. Una pregunta frota l'aire espès. De qui és la culpa que la flama s'hagi tornat de gel? De qui agafa el timó sense rumb? De qui critica des de la barrera o de qui s'ha oblidat que una falla no és una llista de noms en un llibre? El vaixell s'ha trencat i el dolor és profund, d'eixos que no fan soroll. I malgrat tot, entre la pols del suro encara queda l'esperança. L'esperança de recordar d'on venim i què ens va unir abans que el cor es tornara de pedra. Perquè una falla no és guanyar discussions ni complir calendaris, sinó compartir il·lusions i tornar a remar junts cap al mateix foc que ens va encendre un dia. Mentre quede memòria, mentre quede un mínim batec d'estima, encara hi ha falla, i mentre hi hagi falla sempre hi haurà la possibilitat de tornar a casa.